D'altra banda, el sindicat Unió Obrera Balear rebutja la posada en marxa del PIN parental als centres educatius. Les crítiques del sindicat arriben després que aquesta setmana el PP i Vox s'hagin aprovat al Parlament una proposició no de llei en aquest sentit. El portaveu de Unió Obrera Balear, Biel Vives, ha explicat que el sindicat reclamarà la retirada del PIN parental a la taula d'educació. Temes que molesten són un poquet de sempre, que si adoctrinament, que si educació sexual, que si educació moral. Llavors dic, nosaltres pensam que tot el que és competència de l'educació, tot el que són continguts i com s'expliquen, ha d'estar en mans dels professionals, que són els docents, no en mans dels polítics. Vives assenyala que Educació encara no s'ha informat com s'articularà el PIN parental.